La federació actual és una organització a la qual qui discuteix una única qüestió que digui el senyor Calle queda absolutament despedit. Sí, O sigui, no tenen criteri, ningú aixeca la veu, li preocupa moltíssim el que els hi pugui passar amb el seu patrimoni, perquè, insisteixo, el que està passant a la federació pot afectar i molt, a tota la junta directiva, perquè són responsables de les decisions que en aquests moments s'estan adoptant a instàncies tant del senyor Soteras com del senyor Calle. Insisteixo, el senyor Soteras és el nino que té el senyor Calle per maniobrar i... Compti una cosa, la tàctica que utilitzen aquests dos senyors és ho decideixen tot, però no signen res. Ara, en aquests moments, qui està agafant la responsabilitat de totes les irregularitats que pugui haver és la Junta Electoral, qui ha fet tota mena de declaracions i de presa de decisions i tal ha sigut la Junta Directiva, i el senyor Calle mai s'ha posicionat per tenir ni un sol problema jurídic. Per tant, aquesta Junta Directiva que en aquests moments està acceptant totes les imposicions il·legals del senyor Calle, a instàncies també de les ordres del senyor Soteras, que és el que al final dona l'ordre, és el braç armat del senyor Calle, doncs tindran unes responsabilitats gravíssimes a nivell judicial i patrimonial. No s'ho han pensat, això? Doncs espero i desitjo que s'ho replantegin, perquè jo crec que deuen pensar que estaran permanentment la resta de la seva vida emparades per una defensa jurídica que evidentment paga la federació i per tant amb ells no els costa ni un euro, però arriba un moment que ja no ets directiu i que no tens cap empara econòmica amb les àrees jurídiques i s'hauran de pagar ells.